pruna. I jo dic, aquesta pruna desapareixerà. I he arribat avui i ja no hi havia la pruna. I no sé si l'han agafat els ocells o què ha passat. Tu què, Pancho Villa? Una sí parla. Perquè estaven aquí i estava ple d'ortigues. I la Panxita. Vaya. Ai, no saps que cada dia aquí toquen les Santes Fines. Va, mira. Carlos, mira cap aquí. Va, mira cap aquí.